Dissabte, 27 de juny de 2015, a 90 dies de la República Catalana. Acte comarcal a Gironella. A la plaça de l'estació, a 2:15 del matí, plantada de gegants comarcals. A les 11, Cercavila. A les 12, a 90 dies de la República Catalana. Amb la presència de Rosa Maria Alentorn, vicepresidenta de l'ANC, i David Font, alcalde de la vila de Gironella. A 3:15 del migdia, actuació dels Castellers de Berga i ballada de gegants de la comarca. A la 1 del migdia, vermut per la independència. De 2:15 fins a 2:15, Fira d'Entitats Solidàries del Berguedà, al carrer Balmes, davant de la plaça de l'estació. A les 2 del migdia, i al local del Blat, dinar popular amenitzat per Tomeu i Sapenya. El tiquet el podeu comprar al preu de 10 euros, de venda a les assemblees locals i botigues habituals, també a l'Ajuntament de Porreig. A la piscina municipal de Gironella, a 2:45 de la tarda, Mulla't per la independència, inflables per a la mainada, animació infantil a càrrec de Divertimento i sessió de zumba. A la zona esportiva, davant de la piscina municipal, a les 10 del vespre, concert gratuït, amb els grups Gràpat, Atac, Destemps, Antidut, Còdol i Brahms. A partir de les 9 del vespre hi haurà servei de bar i entrepans. No hi falteu. 27 de juny de 2015, a 90 dies de la República Catalana. Acte comarcal a Gironella. Us hi esperem.